La desclassificació d'uns documents del Foreign Office ha permès destapar 30 anys després una conspiració conjunta dels serveis secrets britànics i nord-americans per donar un cop d'estat a Itàlia. L'objectiu, frenar el suposat avanç del comunisme a les eleccions del 1976. Aquest era l'home més perillós a Itàlia, segons els governs nord-americà i britànic, el líder del Partit Comunista, Enrico Berlinguer. Davant la feblesa de l'aleshores primer ministre italià, el cristiano-demòcrata Aldo Moro, la CIA havia engegat un pla en cas que els comunistes guanyessin les eleccions de 1976, amb la col·laboració de l'MI6 britànic. Els documents que s'han trobat dins els arxius nacionals acrediten que el Foreign Office del govern presidit pel laborista James Callaghan fins i tot planejava donar suport a un cop d'estat en contra de l'avanç comunista. D'aquesta manera, el Regne Unit va deixar de banda la suposada lleialtat cap a un altre membre de la Comunitat Econòmica Europea. Els documents desclassificats revelen que el Foreign Office s'havia plantejat diverses estratègies per impedir que el comunisme accedís al poder a Itàlia, però que si finalment les eleccions li donaven la victòria, l'única solució, en paraules textuals tretes d'aquests documents, era una amputació neta. Anna Jové, TV3, Londres.